I ara sí, som-hi amb la segona divisió B. Aquest cap de setmana els 10 equips catalans del grup 3 s'enfrontaven entre ells. Lògicament els resultats agradables per als uns i no tant per als altres. 4 victòries locals del Lleida davant del Llagostera, que ja no és el líder, de l'Hospi sobre l'Olot, del Sant Andreu sobre el Badalona i del Prat Coer davant del Reus. L'Espanyol B i el Nàstic van empatar. El Prat només ha guanyat 2 partits des de l'inici de Lliga i, curiosament, les 2 victòries les ha aconseguit davant del Reus. El Coer de la Lliga va poder traduir aquesta vegada les ocasions en gols. Després de 6 jornades sense marcar, el Prat en va fer 3. Els del Baix Camp estan en plena crisi de resultats. Van encaixar la 4ª derrota consecutiva i només han aconseguit una victòria en les últimes 10 jornades. A la primera part, Rubén Alcaraz havia fet l'1-0 al minut 17 i Rosillo va ampliar la diferència en aquesta acció d'oportunisme a la mitja hora de joc. Nunca me ha gustado ir de vendedor de humo, pero hacía semanas que lo venía avisando, lo venía diciendo, que el Prat mejoraba, que el Prat jugaba bien, que el Prat tenía capacidad para hacer lo que hoy se ha visto. Solo nos faltaba, pues eso, redondear el partido como hoy lo hemos hecho con goles. Un partit que no ens ha sortit, molt fluix, sobretot a l'inici no hem estat bé amb intensitat, el Prat apretat, ens ha tancat i no hem sigut capaços de tenir control. Inoperant en atac, el Reus mai va fer la sensació de poder reaccionar tot i tenir una mica més la pilota. A la contra, el Prat hauria pogut sentenciar en accions com aquesta de Fran Bea, que va rematar a prop del pal. Va haver d'esperar els últims minuts per respirar tranquil. El 3-0 va ser obra un altre cop de Rosillo, que va aprofitar un bon servei de José Cante. Que no era el millor dia del Reus es va fer palès en una de les últimes jugades del partit. Lliure de marca i amb tot a favor per marcar, Quesada va enviar la pilota fora.